Som la barreja de molts ingredients, com la recepta d'un mestre cuiner, tots amb el nostre toc original, granets de sucre i granets de sal. No vulguis mai semblar el que no ets, creient que així agradaràs molt més. Només et cal saber que ets especial, ets únic i com tu no n'hi ha